Això, que són dos quadrats junts, seria com una peça de dòmino. Si juntem tres quadrats, això li podem dir un trímino, però n'hi ha dues formes de fer trímines. Podríem fer-ho en quatre i tindrien tetràminos, o podríem fer en cinc i tindrien el que anomenem els pentòminos, que és el joc que estudiarem. Una de les activitats possibles és buscar tots els pentòminos que poden existir. Quantes maneres podem muntar cinc quadrats de manera que sempre comparteixin, com a mínim, dos comparteixin un costat. Això és una cerca exhaustiva, per tant, perquè volem buscar totes les formes de fer-ho. Per tant, és convenient que els alumnes siguin una mica ordenats a fer-ho. Per exemple, poden començar amb la línia i després dir, mouré un quadrat, aquí tindríem un altre, aquí tindríem un altre, però aquest seria el mateix que aquest o aquest seria el mateix que aquest. Després han de destriar les formes que tenen repetides. Podríem fer una fila de tres i mirar com podem moure dos quadrats, etc. Si fem tota aquesta cerca, tindrem... Se m'ha anat una peça. 3, 6, 9, 12... Perdona, eh? No, és que he estirat una de més. Tinc una repetida. Aquesta. Vale. Aquesta. Molt bé. Tindrem aquestes 12 peces, que són els pentòminos, que en principi és un joc de trencaclosques, però podem fer moltes coses. Per exemple, podem mirar quins tenen simetria. Aquest, això ho podem experimentar amb un mirall, té un eix de simetria. Aquesta peça també té un eix de simetria. Aquesta no en té cap. Aquesta en té dos així, però si posem així les peces en té dues més, en té quatre. Hi ha aquesta, que no té cap peix de simetria, però si la girem 180 graus, continua sent igual. Per tant, podem estudiar totes aquestes invariants i anar classificant les peces. Podem, amb els més petits, pot ser convenient fer trencaclosques. Per exemple, els donem una figura i diem, aquesta figura, això podem complicar com vulguem. Per exemple, podem donar la quadrícula pintada o no. Podem donar el dibuix de la mida exacta que ha de sortir o fer-lo a una escala més petita i ells hagin d'imaginar com serà en mida gran. Podem dir quantes peces calen o podem no dir-ho, o podem dir quines peces calen o podem no dir-ho. Aquests, per exemple, es podrien fer amb tres peces i està indicat quin es faria. Un estudi interessant és pensar els quadrats o rectangles que es poden fer. I aquesta és una activitat que es relaciona amb divisibilitat. Nosaltres, si fem un rectangle, ataco els rectangles primer, totes les àrees seran múltiples de 5, perquè cada peça té 5 quadrats. Per tant, podrem fer àrees de 5, de 10, de 15, fins a 5 per 12, 60. Llavors ens podem plantejar, molt bé, quins rectangles podem fer? Podem fer un rectangle de 2 per 5, un rectangle de 2 per 10, ho estudiem, aquests ja dic que no es poden fer, o podem intentar buscar altres formes i buscar solucions. Per exemple, aquest és un rectangle de 5 per 7, però que fàcilment parteix d'un rectangle de 5 per 6. I és una activitat relacionada amb divisibilitat molt interessant. I una altra que podem fer és mirar-nos les peces. Com que cada peça té 5 quadrats, si les podríem plegar de manera que fessin com un cub, però sense tapa, una capseta, que podríem dir. Llavors, mirar la peça i pensar, això si ho plego, tancarà una capsa o no? I, un cop hem fet la conjectura, podem agafar un material i comprovar-ho. Per exemple, podem veure que aquesta peça no pot tancar, perquè això fa 360 graus. Si ho fem amb aquest altre material, doncs veiem que no podem plegar la capsa. Hi ha altres que costen més de pensar. Per exemple, aquest. Podrem tancar la capsa o no? Molt bé. Amb l'altre material podem tancar-ho i veure que superposen dues cares, per tant, no acaba de tancar. En canvi, aquesta la podem plegar i fer una capseta. O la B doble, també la podem plegar
i fer una capseta. Aquestes són exemples d'algunes de les activitats que es poden fer, però n'hi ha moltes més. Hi ha un repte interessant que seria, per exemple, partim d'aquest rectangle de 3x5 de 15 quadrets i mirar com puc apilar les 12 peces de manera que ocupin la mínima superfície. No? Vaig fent proves, era si no tapo aquest quadrat, etc. I buscar i comparar, col·locades totes les peces, quina seria aquesta superfície mínima. Jo aquí, per exemple, se'm desmunta, però he fet una que em deixa com 5 quadres lliures, n'ocupa 10 o 11, ara no ho veig exactament, però es tracta de buscar la superfície mínima. I una altra, molt bonic, Enric, m'ajudes? És fer un joc, una partida. Posem les peces aquí. I ara es tracta de que alternativament anem col·locant fitxes sobre el tauler. Això es pot fer en un tauler de 8x8, nosaltres hem fet una reducció perquè la partida sigui més curta, de 6x6. I anirem col·locant peces, i qui perdrà? El que no pugui col·locar cap peça, el que trobi un forat, que les peces que li quedin no encaixin. D'acord? D'acord. Comença. Començo jo. Bé, no ens ho pensarem gaire, és només per mostrar. Ara aquí hem de jugar o a l'atac, és a dir, a tapar molts forats així que quedin forats estranys, o a defensar-nos i col·locar-ho tot junt. Molt bé, doncs jo crec que puc col·locar aquesta aquí. I jo ara no em puc col·locar cap perquè m'han quedat tots separats. He guanyat. Com sempre.